Tot i el resultat final, poca història al primer temps. Anades i vingudes per part dels dos conjunts, però amb més oportunitats pel Reus. Fins al minut 19 no va arribar el primer gol del partit. Àlex Rodríguez va resoldre un contraatac fulminant dels reusencs, que va començar després d'una gran aturada de Càndid Ballart. Sense temps per pair el gol, l'Igualada va empatar el partit al cap d'un minut mitjançant Gerard Riba després de l'assistència del reusenc Marc Palau. Pocs gols en el marcador, tot i les oportunitats del Reus i dos pals de l'Igualada. L'emoció arribaria a la represa. 300 segons va necessitar el Reus per treure l'Igualada del partit i de l'electrònic. Romà Vancells va posar el Reus per davant en el marcador després d'una assistència al segon pal d'Àlex Rodríguez. I sense temps per reaccionar pel conjunt de la noia, pocs segons després, una nova passada de Rodríguez va deixar sol a Marc Julià davant del porter. L'Olotí va aixecar la pilota i la va enviar al fons de la porteria. I per acabar aquests 5 minuts màgics, Àlex Rodríguez va situar el quart gol en el marcador, després de la seva clàssica diagonal des del centre de la pista. Xut creuat en què l'Agi no hi va poder fer res. Pablo Nájera va fer la maneta i una triangulació entre Marín, Castro i Del Río va acabar amb el gallec situant el sisè al marcador de les comes. Raúl Marín no podia faltar al festival ofensiu roig i negre Igualada. En una falta directa executada amb paciència i delicadesa, Marín es va plantar davant de Deitch, va aixecar la pilota i la va picar per damunt del porter. El killer no en va tenir prou amb la falta directa i al minut 40 va marcar el vuitè gol. Roger Bars i Gerard Riba van maquillar el marcador, situant el 3-8 final. Hem tingut la sort d'obrir el partit i després doncs crec que hem sabut jugar amb el resultat i veníem aquí a treure els 3 punts, és el que hem fet, i ara dimecres hi ha un altre cop. Sabíem que ells ens aguantarien molt tot el partit, hem tingut la sort de, que en 5 minuts hem obert el marcador i després... Crec que per ells ha estat molt difícil, nosaltres hem sabut jugar les nostres cartes i hem tret els 3 punts. Els reusencs poden recuperar el lideratge de l'Hockey Lliga el pròxim dimecres, sempre que guanyin el partit ajornat contra el Club Esportiu Lleida Llista Blava, en un duel entre dos invictes de la competició. El Reus Deportiu Miró continua sense conèixer la derrota i segueix demostrant que aspira al títol de Lliga.